Feia falta 10 minuts per arribar a les 5 de la tarda. Continuem, hem de parlar i continuem parlant, com totes les setmanes, de projectes destinats a ajudar i millorar la qualitat de vida de persones que estan en risc d'exclusió social. I avui parlam d'un taller que ha posat en marxa, que ha iniciat la Fundació Deixalles a la zona de Llevant de Silla de Mallorca i que compta amb una subvenció de 3.000 euros de la Fundació Sa Nostra. Es tracta d'un taller de patchwork, al qual s'afegeix als altres tallers que realitza la Fundació Deixalles a l'àrea de Llevant. Aquesta fundació, que té 6 delegacions a Mallorca i una a Eivissa, és una organització sense ànim de lucre i que ja té quasi 25 anys d'història a les seves espatlles. Bé, per conèixer aquest projecte en què treballa la Fundació Deixalles, saludam Cati Munar, que és coordinadora de Fundació Deixalles a la zona de Llevant. Molt bona tarda, Cati. Bones tardes. I també saludam Esperança Marimón, que és monitora d'una botiga de roba que està dins aquest projecte concret. Esperança, molt bona tarda. Bones tardes. Bé, així, per explicar una mica, per situar-nos una mica, en què consisteix aquest taller que ara ha rebut aquesta subvenció? Bé, consisteix en que vàrem començar ja la nostra història en qüestió de feina a nivell dels tallers, en la roba i en els mobles de segona mà, que venien de donacions fetes per particulars i gent que ens donava coses, i quan van començar la situació de crisi, la minvada de subvencions rebudes i tot això, varen dir, anem a mirar de fer qualque cosa creativa i original per fer front a aquestes despeses que nosaltres no podíem dur endavant i a fer front a la situació en general i a donar idees creatives i originals a la gent que feia feina amb nosaltres per una possible autoocupació, i va ser arrel de tot això que va sorgir la idea del patchwork. El patchwork és un taller que se va crear als Estats Units, que se feien retalls de roba i de fet aquí ja ho feien les nostres padrines, que els retalls que les sobraven de fer vestits i coses de roba de casa i tot això, juntaven retalls i feien colxes, feien coixins, feien roba de casa, i a través d'aquesta idea nosaltres teníem molta de roba que en aquells moments se tirava, que no podíem fer res perquè era roba vella, era roba en taques, en mal estat, i volíem fer qualque cosa original i aprofitar aquests residus que mos feien llàstima que se n'anessin a l'abocador, perquè eren teles a lo millor dels anys 70 i teles super molt guapes, i varen dir, pues anem a aprofitar de fer això en els nostres usuaris, a la vegada de ser una forma de creativitat i una forma d'innovació, pues alhora les ensenyam, intentam donar-los les bases per la costura i ensenyar-los a fer coses en enginy, que és el principal. Quantes persones hi participen en aquest taller? Quantes de persones? Sí. Això depèn de cada moment, perquè les persones totes estan derivades dels serveis socials de la zona. I, clar, funcionam una mica en funció de places, però també miram d'ajustar un poc. I, clar, és impossible ensenyar a cosir a 30 persones, intentant que el grup sigui reduït i que millor vagin rodant de tallers, perquè a part d'aquest taller de patchwork en tenim d'altres. Comenteu que aquests participants us venen derivats. Quin seria el perfil de la gent que us arriba? Bé, el perfil ha anat canviant una mica. La gent, quan xerram de deixalles, se pensa que són persones molt deteriorades, amb unes problemàtiques a lo millor X bastant greus, però ara amb la crisi econòmica que estan sofrint, qualsevol persona en un cert moment poden patir una situació delicada o poden passar per una sèrie de problemàtiques que mos duen a una situació límit. Ja t'he dit, el perfil és diferent. Tenim persones amb un nivell bastant alt en qüestió de formació i altra gent que té manca habilitats socials, també ens trobem molt d'immigrants. És molt diferent i molt complicada la situació de cada persona. Els perfils, ja t'he dit, que són diferents. I amb aquests perfils tan diferents, quins coneixements adquireixen i quin servei els hi fa de cara a després d'aquest projecte, la seva integració? Bé, nosaltres el que fèiem és intentar treballar la idea del patchwork
ensenyant-los una sèrie de coneixements de lo que és el taller en qüestió de costura o de restauració de mobles, perquè intentam fer no només dissenyar coses de tela, sinó que aprofitar que tenim mobles que estan en molt mal estat i forrar-los de patchwork i això. Intentam treballar els conceptes que són bàsics del taller i també donar-los un altre tipus de formació. Que abans se mos feia molt pesat ensenyar una sèrie de coses, de conceptes a dins aula, i ara han lograt que en el taller combinar aquestes dues coses, partir de la seva creativitat i després treballar el que són conceptes d'idioma o de cultura o d'altres tipus d'habilitats que se mos fa molt difícil treballar a dins aula. Resolució de conflictes, amb moltes de coses. Ara esteu comentant de tot el que s'intenta transmetre en aquests tallers al marge de les habilitats de saber cosir. Pareix també a voltes és com si el taller fos com un mitjà, una via, una excusa per intentar transmetre una altra sèrie per transmetre uns valors, en definitiva. Clar, exactament. A part que, així com t'he dit abans, també el que intentam és donar una alternativa, una manera d'autoocupació, perquè a lo millor molta de gent veu que moltes de coses que la gent tira o que se desprèn d'elles, se poden fer altres coses i la creativitat du i fa fer coses i aquestes coses tenen un valor per la gent que les ven. A part que és vera, així com tu havies dit, les venem i tal, i la gent se pensa que millor darrere tot això hi ha un negoci, i tot el contrari, tots els dobbers que guanyam amb aquests tallers i tot això, els beneficiaris dels tallers després al cap de la setmana s'enduen una ajuda beca, i és vera que no és molt, perquè no és un sou, perquè és un procés de capacitació laboral i una formació per ells, però a la vegada també poden fer front a despeses que molta de gent és que no té altre recurs econòmic o altra entrada de dobbers. Heu detectat en els darrers mesos, en els darrers anys, no? Des que estem en aquesta crisi, un augment de persones en risc d'exclusió social a la zona allà on vosaltres esteu treballant? La cosa es manté estable? Com està aquest tema? Sí, la veritat és que hi ha un desbordament de situacions de necessitat i, com vos deia abans, ens poden trobar amb una persona que tenia un nivell de vida bastant alt i una situació bastant estable i ara ha perdut la feina, té una hipoteca i té una sèrie de gastos que no pot fer front i se troba que no sap què fer. I ja s'han acumulat també en situacions que ja feia temps que estaven desbordades i per això els serveis socials no donen abasto. Nosaltres tampoc, de fet, perquè malament tinguem moltes delegacions i hi ha molta de feina i no només és tenir l'usuari dins de delegació i pagar-li, no, és que s'ha de fer tota una feina amb ell d'acompanyament i de formació i d'integració que en el dia a dia, si hi ha molta de gent dins els tallers, se mos fa una mica dur i complicat. Per això intentam tractar cada cas individualment i mirar que la situació a nivell personal, laboral i formatiu millori i com més prest possible sortir d'aquell estancament. Molt bé, hem conegut aquest projecte i tots els que els envolten en aquest projecte de la Fundació de Salles Llevant, d'aquest taller de patchwork per persones en risc d'exclusió social, amb Cati Munar, coordinadora de la Fundació a la zona de Llevant, i Esperança Marimón, monitora del taller. Moltes gràcies a les dos. Moltes gràcies a vosaltres. I també volíem fer referència a l'obra social la nostra, agrair la seva oportunitat que ens brinda per poder dur a terme aquest projecte i la confiança que ha depositat en nosaltres, apostant també pel projecte Patchwork, que en aquest moment de crisi econòmica per la qual passant tots mos fa falta, ja que el finançament és bàsic per fer qualsevol cosa i no tiram endavant, sinó és de l'ajuda tant de l'obra social com de els particulars també que mos venen i mos donen ajuda en qüestió de que mos donen els mobles o que venen a comprar o que mos duen la seva bosseta de roba, perquè la veritat és d'agrair i fora ells no faríem res. Perfecte, Idó, moltes gràcies. Les dues proves estat avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Vagi molt bé, nosaltres ara fem una petita pausa.